Ricard Pérez i Fuster ens presenta tot de personatges que viuen la seva solitud amb gran intensitat. Personatges propers i únics alhora, que podrien ser qualsevol de les persones que un ignora en la seva vida quotidiana i que, malgrat tot, existeixen com nosaltres. Ya a la venta en editorialcirculorrojo.com.